Yo soy vecina del barrio y desde que era pequeña he venido a este parque a jugar con mis primos, con mis amigos, y a medida que he ido creciendo lo he seguido utilizando para venir a pasar mi tiempo libre y es como un lugar de referencia muy importante para mí de la ciudad. Estem al Parc de Can Oriol, 60 hectàrees de parc, 60 hectàrees d'entorn natural que el tenim a la nostra ciutat. Quan vaig venir a viure aquí a Rubí ja fa molts anys, va ser una de les grans sorpreses agradables que me'n vaig endur. No em pensava que a Rubí existís un pulmó com aquest. La gente de Rubí lo conoce, pero no saben realmente el potencial que tiene. Para mí el Parc de Can Oriol és un lloc on me pilla massa lluny i clar, jo des del centre de Rubí vindre fins a Can Oriol me costa molt. Masses anys hem viscut d'esquenes al parc o no hem sapigut cuidar-lo com es mereixia. Actualment no hi vinc tant, perquè les persones que tenim discapacitat visual tenim molts problemes per caminar en terrenys amb aquests sots, amb aquestes dificultats que presenta per falta de manteniment. Per a mi el Parc de Can Oriol me faria vindre si hi hubiera activitat, cosa per la gent de la meva edat. Doncs m'agradaria que estigués senyalitzat per poder córrer, passejar, anar en bicicleta i que aquesta activitat no creés un conflicte entre els diferents usuaris. Pel Parc de Can Oriol m'agradaria que es fessin activitats per donar a conèixer la història d'aquest espai, el seu passat agrícola, el patrimoni arqueològic i el medi natural que ens envolta. I ara tenim l'oportunitat de donar una empenta a aquest parc, de pensar en gran aquest parc. Es un punto potencial de Rubí para fomentar el tejido de ciudad y cultural y poder conectarnos más los unos con los otros. I ara cal ser ambiciosos amb aquest parc, cal tornar aquest parc a la ciutadania, no només als barris més propers, sinó que en pugui gaudir tota la ciutat, perquè conèixer vol dir estimar, y estimar vol dir respectar. Nos permite conectar con nosotros mismos y con la naturaleza, y en Rubí no hay muchos espacios así, y que podamos tener uno tan grande y tan bonito, pues es importante. També m'agradaria recuperar aquella idea de parc familiar, de parc d'excursions, de parc on els nens poden venir a jugar, on hi hagi seguretat, on hi hagi més llum. A mí lo que me gustaría es que aquí hubiera un chiringuito, siempre respetando el entorno natural para poder venir los domingos a tomarte un café, una cervecita, el vermú, con la familia, con los amigos. Eso para mí sería ideal. Esquerra Republicana posa sobre la taula un projecte ambiciós que doni resposta a les necessitats de la ciutadania de Rubí i alhora conservi aquest esperit, aquesta essència de parc. I per tant hem de poder-lo gaudir i l'hem de poder disfrutar. Aquest és un gran repte de futur i comptem amb tu per fer-ho possible.